Des d'aquest divendres, els taxis amb llicència temporal ja són una realitat. L'Ajuntament de Maó ha atorgat 27 noves llicències per poder donar una resposta adequada a l'augment de la demanda durant l'estiu. La decisió es vista amb desconfiança des d'altres municipis. És el cas de Ciutadella. Des del consistori sospiten que pugui ser una maniobra dels taxistes de Maó per controlar l'aeroport. Tant l'Ajuntament de Ciutadella com altres municipis és de dir, bueno, a lo millor mos hem de replantejar sortir de l'àrea conjunta o no. Fins ara s'havia fet una feina tots en un camí i per jo crec que les llicències temporals el que fan és de dir, bueno, ara nosaltres anirem per una altra manera. Tot i l'existència de puntes de feina durant l'estiu, la major part dels 23 taxistes que integren la flota de Ciutadella no veu necessari que s'atorguin llicències temporals al municipi. Amb alguna excepció, aquesta és, si més no, l'opinió més compartida al sector. En Ciutadella haria falta llicències temporals. Són 3 mesos aquí o 4. De veritat jo pondria. Segons quins dies, els dilluns, els divendres, que hi ha moltes entrades, sortides. Aquests dies sí, però el resto de dies no. Yo creo que en Ciudadela no hacen falta licencias temporales. Lo que sí que hace falta es tener un poquito más de organización. Des de l'Ajuntament de Ciutadella fan seu aquest diagnòstic. El consistori no atorgarà llicències temporals aquest estiu i llevat que els fets aconsellin el contrari, tampoc ho farà la temporada que ve. Amb una bona reorganització i una bona planificació a nivell general i a nivell global de Menorca jo no crec que es necessitin. Mentre a Maó es pensa a doblar les llicències la temporada que ve, des d'altres municipis de l'illa aquesta solució es vista cada cop més amb més escepticisme.